Alcalde i president Xavier Paz, alcalde Lluís Soler, expresidents de l'Associació Catalana de Municipis, amiga Joana Ortega, encantat de tornar a veure't, alcaldes i alcaldesses, amics i amigues, bon dia a tothom. Permeteu-me que comenci amb un tema d'actualitat que és important i que ens afecta a tots. Abans s'ha parlat aquí amb molt bon criteri de com estan incrementant les despeses d'energia, tot el que suposa pels ajuntaments aquest increment de la inflació. Ahir, com sabeu, es van presentar els pressupostos generals de l'Estat i ens van avançar les primeres xifres dels pressupostos de l'Estat per Catalunya. Com haureu vist avui en els diaris, per l'any que ve, per l'any 23, ens anuncien 2.308 milions d'euros d'inversió. És el que es diu inversió territorialitzada, aquella inversió que es distribueix per territoris. Aquests 2.308 milions d'euros suposarien, en cas que s'executessin, un 17,2% del total de la inversió. El que us vull dir és que, en primer lloc, com sabeu, no s'acaba executant mai allò que s'anuncia. L'any passat va ser el 35,9%. Els darrers anys ha estat entre aquest 35% i un 55%, però, a més, la part de la inversió territorialitzable, aquesta que us dic que es distribueix per territoris, és només una part de la inversió. Després hi ha una altra part molt important d'inversions de l'Estat, que concretament són 11.600 milions d'euros, 11.600, dels quals els documents que ells van fer públics no diuen res del que vindrà a Catalunya. Hi ha una part que prometen, l'altra part ni tan sols diuen res, és la part que no especifiquen cap distribució territorial, i aquesta segona part del pastís, curiosament, aquest any 23 s'incrementarà un 58% respecte a on es distribueix territorialment. Dos parts, una per territoris, amb la qual ens prometen un 17% i veurem el que executen, quan nosaltres, com sabeu molt bé, per PIB som el 19%, i una altra part que no s'especifica per territoris, que és molt gran, que són 11.600 milions d'euros i on bàsicament són temes del Ministeri de Defensa, Interior, Transició Energètica, Digitalització, i que aquí no he llegit, per molt que hi vaig dedicar-hi unes hores ahir al vespre, cap lloc que digui què acabarà venint a Catalunya. Per tant, amb els pressupostos de l'Estat, Catalunya juga cada any la mateixa partida. Cada any ens fan el mateix farol i cada any ens acaben fent el mateix joc de mans. Ens ensenyen un pòquer i ens donen una doble parella. Per tant, com podeu comprendre, el meu grau d'esperança que es compleixi aquest any és bastant petit. Bé, tant de bo visquis en temps interessants, diu un proverbi xinès que utilitzen molt a Anglaterra. No cal dir que aquí a Europa, en aquest moment, vivim temps interessants i també a Catalunya vivim temps molt interessants. D'aquí a menys de 3 hores sabrem si el govern de Catalunya es trenca. D'aquí a 3 hores sabré si en comptes d'honorable conseller hauré passat a ser un honorable exconseller. Molt pocs oradors, considereu amb mi, que molt pocs oradors i en molt poques ocasions poden començar un discurs d'aquesta manera. Per tant, ja teniu una cosa aquí a l'Associació Catalana de Municipis que segurament no haurà passat mai. Mireu, ja us podeu imaginar que això
que us acabo de dir, que d'aquí 3 hores sabrem si el govern del país es trenca o no es trenca i si aquest conseller ho continua sent o no, demostra un cop més que a Catalunya estem vivint temps interessants, insòlitament interessants, i que tant de bo, en un sentit o en un altre, siguin per bé. Qui us parla, ja ho sabeu, no té pèls a la llengua i s'ha compromès, sempre m'he compromès amb tot allò que he fet a la meva vida i, per tant, també m'he compromès amb aquesta consulta. I m'he compromès que si guanya el no, immediatament recolliré les 4 coses personals que tinc al despatx, les posaré en una capsa de cartró i m'aniré cap a casa. Un conseller d'Economia, si vol fer bé la seva feina, ha de ser previsor. Previsor vol dir contemplar tots els escenaris macroeconòmics i fiscals pel país, però també els escenaris polítics i personals. Contemplar tots els escenaris és l'obligació de qualsevol persona, però especialment d'un conseller d'Economia. Així que quan surti d'aquí, per si de cas, aniré a comprar una d'aquestes capses de cartró, perquè ahir vaig estar remenant per casa i vaig veure que no en tenia cap. Fins aquí tot el que us volia dir sobre l'actualitat. No sé si us he decebut o us he agreujat, però el cas és que avui no vull parlar més d'actualitat. Tampoc dels pressupostos de la Generalitat, però sí que us vull parlar breument de la nostra feina com a polítics. No m'allargaré gaire. Tots els que estem aquí ens dediquem a la política. La política va néixer a una ciutat. La política neix de la ciutat. La democràcia, en el seu íntim origen, neix a una ciutat. Avui en diríem en els municipis, però neix a la ciutat. Va néixer a Grècia fa més de 2.500 anys i aleshores Grècia no era un estat. Era un conjunt de ciutats autònomes, un conjunt de municipis. I sabeu que des de llavors política ve de polis. La polis era precisament la paraula grega que definia ciutat. A la ciutat grega es va inventar la democràcia i la democràcia va ser, abans que res, una forma de govern municipal. Això és molt important no oblidar-ho. La democràcia va néixer en els municipis i la manera més genuïna d'exercir democràcia és des dels municipis. Sobre això us explicaré una anècdota que no és gaire coneguda i que potser us arrencarà un somriure, que és el que he intentat des que he començat avui en aquest faristol. Crec que avui toca intentar aixecar un somriure. A Atenes, les reunions municipals on tots els veïns estaven obligats a participar-hi, es celebraven, com sabeu, a l'Àgora. L'Àgora era l'equivalent a la plaça, la plaça de Molins de Rei, la plaça principal, la plaça era l'Àgora. Imagineu que els vostres veïns i veïnes, imagineu que estiguessin obligats per llei a assistir i a participar a cada ple municipal. Doncs això és el que passava a Atenes en aquell moment. Estaven obligats. Es convocaven reunions cada vegada que s'havia de decidir una cosa important per la ciutat. Però els veïns, com és natural, ja passava abans, no els agradava anar-hi. No volien anar-hi. No volien deixar les seves ocupacions, els seus oficis o la seva família per dedicar-se a la cosa pública. Quan hi havia assemblea, uns oficials municipals es repartien estratègicament per la perifèria de la ciutat i començaven a caminar des de fora cap a dins de la ciutat en direcció a l'Àgora i buscaven per tots els carrers i per tots els carrerons a les persones que no volien assistir a la reunió municipal. Duien a una mà una brotxa i a l'altra un cubell amb pintura escarlata.
A cada ciutadà que es trobaven fent el ronso, l'arxivaven un cop de brotxa a la túnica i tots els ciutadans, amb una taca escarlata a la seva roba, havien de pagar una taxa a la ciutat. Una taxa per negar-se a participar a la vida política municipal. Imagineu què diria ara la senyora Ayuso o el senyor Pérez Bonilla si a Catalunya féssim com els grecs, si cobréssim un impost a cada ciutadà que es desinteressés per la gestió del municipi i que no vingués en els plens municipals. Allò de Grècia sí que era un infern fiscal, allò sí que ho era, i no pas el que ens acusen cada dia al Parlament de Catalunya de que som aquí. Mireu, ens agradi o no ens agradi, ni els ciutadans grecs de fa dos mil·lennis i mig, ni tampoc els catalans de l'any 2022 s'interessen massa per la política ni per les qüestions comuns. Almenys no s'interessen tant com a mi m'agradaria i com segur que a vosaltres us agradaria. Per això, abans que una professió, jo veig la política com una vocació, una autèntica vocació. Les persones, en general, prefereixen dedicar-se a les seves coses i resoldre els seus propis problemes, que tots en tenim molts. Han passat 2.500 anys, però estem en el mateix lloc. Posar a una banda les preocupacions per un mateix i posar en el centre de la teva vida la preocupació pels altres, això és l'essència de la política. He dit més d'una vegada que no concebo un honor i una dignitat més gran que poder dedicar-me a servir el país que estimo. Per això només puc expressar el meu agraïment i el meu respecte més profund a tots els que, com vosaltres, heu fet de la funció pública el sentit de la vostra vida. Perquè una persona que autènticament es dedica a la política és una persona que es posa tota ella íntimament al servei d'un ideal que està més enllà d'egoismes i de vanitats. I jo diria que és precisament amb la política municipal i en especial en els municipis petits i mitjans on aquesta vocació de servei públic s'expressa amb més puresa. Per tant, insisteixo de veritat, el meu respecte més sincer i el meu agraïment, sobretot també la meva admiració pel vostre compromís amb tots els vostres municipis. Us he dit que no us parlaria d'actualitat, però no vull estar-me de dedicar un parell de minuts a un fet lamentable del que tots n'heu estat testimonis. Us en vull parlar ara, que ja falten poques hores per saber el resultat de la consulta, i en vull parlar ara perquè és una cosa que porto pensant des de fa setmanes. També perquè és un tema que ens afecta a tots els que ens hem dedicat o ens dediquem a la política. Vull denunciar aquí públicament un discurs interessat que ha circulat aquests darrers dies i que m'ha dolgut. M'ha dolgut no per mi, sinó per totes les companyes i companys del govern del país i per tots els alcaldes i alcaldesses que he conegut durant aquest any i mig que he estat conseller. Com sabeu, reiteradament s'ha dit que una de les raons més importants per voler mantenir la coalició de govern a la Generalitat ha estat la por de les conselleres i els consellers, la por dels alts càrrecs a perdre el seu sou, a perdre la seva pagueta. Llegir o sentir aquests discursos m'entristeix. M'entristeix profundament per tot el que hi ha darrere. En primer lloc, perquè aquests missatges, implícitament, desvirtuen l'essència de la política tal com jo l'entenc. Tothom ha de poder dedicar-se a la política, en els ajuntaments o a la Generalitat, sigui ric o sigui pobre, tingui recursos o no els tingui. I per això,
Per això, a totes les democràcies del món, els càrrecs electes i els servidors públics són remunerats. Posar en qüestió aquest model, sigui al nivell del govern que sigui, només indica una falta de cultura democràtica i de cultura general. I també una nostàlgia per antics i caducats models on només els rics podien governar. I no fa tants anys d'això, a l'estat espanyol i també aquí a Catalunya, on només els rics, on només les elites podien governar. En segon lloc, m'entristeix també sentir aquests discursos perquè són discursos falsos, falaços, sense cap mena de veritat. És clar que per molts polítics la remuneració és important, és clar, només faltaria. Però això és perfectament legítim i comprensible perquè no tothom té una suficiència econòmica que li pugui permetre viure sense ingressos. No hi ha cap contradicció, escolteu-me bé, m'agradaria que ho portéssim tots amb molt d'orgull, no hi ha cap contradicció, cap, entre viure per la política i viure del tot o en part de la política. Al contrari, es pot viure per la política, que és el que feu tots, 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, i viure en part o en tot de la política. No hi ha contradicció entre tenir una vocació genuïna, íntima i desinteressada de servei públic i rebre una retribució econòmica per dedicar el teu temps al bé comú. Totes les societats madures entenen perfectament aquestes regles del joc i com més madures són, més naturals les troben. No m'allargo més, només vull insistir en l'autenticitat de la política municipal. La majoria dels que sou aquí teniu més experiència política que jo. Jo només porto un any i mig com a conseller. En aquests mesos, però, els que em coneixeu sabeu que he fet milers de quilòmetres per tot el país. Setmana rere setmana m'he trobat amb alcaldes, amb regidors, amb candidats a alcaldes i alcaldesses, amb empresaris, amb treballadors, amb botiguers, amb veïns i amb entitats de tota mena. I el que he vist, us ho dic ara per acabar, el que he vist és un país en marxa, un país vibrant, un país amb ganes de prosperar, un país treballador i, sobretot, uns ciutadans i ciutadanes orgullosos del seu país i que esperen un govern fort, un govern estable, previsible, que els ajudi a anar endavant amb l'eix nacional, però també amb l'eix del dia a dia i que ajudi a ciutadans i empreses a fer d'aquest país un país pròsper, amb convivència, on tothom sigui ben rebut i que vagi endavant en tots els sentits. Em vejo de la política municipal, em vejo de tots vosaltres, alcaldesses i alcaldes, aquesta proximitat tan estreta que teniu amb el país. Tingueu la convicció que mentre sigui conseller no perdré aquest contacte amb el territori perquè crec que és la manera més directa, la manera més efectiva de fer bona política, política de la de veritat. Moltes gràcies a tots per molts anys i llarga vida a l'Associació Catalana de Municipis.